En aquest vídeo el que volem fer és construir un diagrama de barres i després inserir-lo en una full de text. Treballarem amb el LibreOffice. Agafarem, ja el tenim creat aquí, agafarem aquestes dades, copio, obriré un altre full de càlcul, les enganxo, aquí podré modificar, gats en lloc de gats li diré guineus. Aquí podríem canviar qualsevol de les dades, aquí podria canviar els anys. Si voleu posar, aquí ens quedarà la primera barra, ens quedarà l'any més actual. Per tant, si voleu que us quedi el més actual a l'esquerra, hauríeu de canviar l'ordre i començar aquí amb 1988, 1989 i així fins al final. Per exemple, ara canvio, poso aquí 38. I així podeu modificar tot el que volguéssiu. Molt bé. Seleccionarem la segona columna. Recordo, les guineus és la freqüència. En cada any, quantes guineus teníem. Per tant, les guineus serà la variable Y i els anys serà la variable X. La variable X va en l'eix horitzontal i els guineus, que ens diu la freqüència, quantes vegades es donava el 2000 o el 1999, doncs serà l'eix vertical. Variable independent a horitzontal i variable dependent en el vertical. Seleccionem aquesta columna, marquem, pitgem en la icona de diagrames, de gràfics. El que ens dona per defecte és el bo, o sigui, aquest dia ens va bé, i anirem a canviar coses. Per què anirem a canviar coses? Perquè malgrat que ens dona les barres, més o menys ens dona 15, 35, les etiquetes no són les que volem. Nosaltres volem com a etiquetes els anys. Per tant, hauríem de fer alguns petits canvis. Interval de dades correcte, sèrie de dades en les files, sèrie de dades en les columnes correcte, primera fila com a etiqueta, o sigui, guineus com a etiqueta. Veieu que ens dona guineus aquí com a etiqueta. Bé, anem al següent, sèrie de dades. Tot bé, però aquí categories volem que ens marqui els anys com a categories. Veiem com ens ho està deixant, d'acord? Molt bé, doncs fins aquí ja tindríem el diagrama de barres. Aprofitant les opcions que ens dona el Writer o l'Excel, o l'equivalent a l'Excel, canviarem algunes coses. El títol, guineus a falset, per exemple. Subtítol, durant els darrers anys. Ara posarem també, ens dona l'oportunitat, ens dona l'opció de posar etiqueta en l'eix, com li diem, a l'eix horitzontal, X. Doncs correspon als anys, doncs anys. A l'eix vertical, el de les Is, com li direm? Doncs freqüència. Recordeu que és la freqüència absoluta. Sí? I on volem? Aviam què més ens deixa. Doncs tenim l'etiqueta de guineus, a la dreta doncs la podem posar a la part superior. Sí? Veieu que ara va a la part superior. Molt bé, finalitza. Ara anem a format a l'àrea del diagrama. I a partir d'aquí podem canviar els colors. D'acord? Jo triaré el groc. Les vores agafaré uns traços molt fins. Color porpra, per exemple. L'amplada del marc, 10. Transparència, 15. Àrea groc, transparència. D'acord? I ens dona això. D'acord? Bàsicament això ja ho tindríem. Podreu modificar coses a partir d'aquí. Alerta aquí perquè si ara feu copia i us ho emporteu a un document de text, el que us copiarà i enganxarà serà només el marc. D'acord? Per tant, el que hem de fer és marcar qualsevol casella aquí i ara si fem copia ens copiarà tot el diagrama de barres i el marc. Ens el volem emportar en un document de text. Ens marquem un document de text i ara enganxem. Ja el tenim enganxat. Aquí ens aniria bé. Què passa? Que el volem més petit? Si el volem més petit hi haurà modificacions en els valors.
Mireu que ara va de 0, 10, de 10 en 10 fins al 70. Doncs si el fem més petit, doncs només ens marca el 0. Si el fem una miqueta més gran, ens marca el 50 i el 100. Per tant, anem perdent informació. Aquí els estem movent i intentarem recuperar. I encara podem recuperar una miqueta més. D'acord? I aquí tenim el marc. Ja podríem treure conclusions, ja podríem editar aquí a dalt o a baix, ja podríem... Sí? Tot això ho podríem enganxar on volguéssiu. D'acord? Doncs ja podeu fer diagrames de barres i espero que us hagi estat d'ajuda i fins una altra.